platja. No sé si us passa, però a mi m'agrada molt navegar. Cada cop que entres al mar ara, penses que no gaire més lluny. Hi ha molts problemes. Simplement, el que volíem era donar veu. Hi ha molts problemes, però hi ha gent que està fent coses. Vale? I d'això es tracta. Llavors, a través de la secció, gràcies a l'URB, també disposats a col·laborar, us passarem una mica els companys, que us expliquin. Laura, us presentes tu? Doncs vinga, per ella. Bueno, jo us presentaré a dos companys que jo tinc la sort de conèixer de fa anys, quan ells eren residents de metges de família. Tots dos són metges de família, Guillermo Cañardo i Jesús Galve. Tots dos treballen en Tarragona, tenim la sort de tenir metges d'aquesta categoria. Jesús treballa en el Joan 23 i Guillermo treballa en el servei d'emergències mèdiques. Els dos us explicaran aquesta experiència que estan desenvolupant de manera voluntària a costa de vacances o de permisos sense sou i que, bueno, esperem que ens mogui una mica tots a ser més solidaris amb aquestes organitzacions que fan aquesta tasca tan important. I com ells són els protagonistes, jo us deixo amb tots. Moltes gràcies.